Estic aquí a l'entrada de la sala de joc de l'hotel oficial amb el Pau Toquero, que és una persona que jo sempre que entro per aquí, perquè jo soc delegat del Tona, sempre me'l trobo aquí. Estàs tot el dia aquí, tu? Bueno, tot el dia no, però és més que res, les primeres hores del dia, que no controlar que no hi hagi desordre a la sala, més que res per ajudar els nens i que no entrin els pares que no toquen i que puguin disfrutar del torneig els nens. I des de l'Ona d'Escacs agraïm molt la feina de persones com tu, Pau, perquè sense vosaltres això no seria possible. T'avorreixes molt? No, perquè al final el bo és que tots tenim el mateix tema en comú que és els escacs i tothom et dona conversa i pots parlar amb tothom dels escacs i de la vida. Per tant, estic entretingut. Alguna incidència? No, bueno, ja alguns pares ja els han anomenat zombis perquè estan aquí a la porta que sembla que l'estiguin intentant arrencar, però incidència en si no, tot correcte. Jo tinc una idea, que penso que és brillant, que seria muntar aquí una paradeta, els que tenim això de delegat, sí. I posar informació de les partides del teu fill a 2 euros. Com ho veus, aquesta iniciativa? Jo per 50 euros venc acreditacions. Si algú la vol... Molt grande. Doncs moltes gràcies per la feina. Sí, igualment a vosaltres.